Hola, què tal? Bon dilluns. Un cap de setmana que ha estat d'allò més tranquil, molt serè, però força fred, i els matins amb bones gebrades. Per exemple, ahir, tot ben blanc, en el cas d'Olot, imatge com si hagués nevat, fotografia que ens envia la Roser Riubrugent, també força gel, gebre, tot ben congelat, a Santa Pau, imatge d'en Jacint Garrigoles, però sempre amb aquest cel completament destapat. I una bona mostra era aquest temps completament serè que teníem al Parc Nou d'Olot, una foto que ens envia del cap de setmana la Josefina Colomer. Les immediates hores seguirà aquest cel també força net i transparent. 4 núvols prims aquesta tarda de dilluns i poca cosa més. I una temperatura agradable, almenys mentre faci sol, perquè un cop es faci de nit tornarà a caure en picat la temperatura. I això és el que notarem el dimarts al matí un altre cop. Moltes gebrades, un ambient ben fred i, a diferència dels últims dies, amb una miqueta més d'humitat, per tant, més boirines, un ambient més carregat. En canvi, la tarda de dimarts serà força neta, amb alguns núvols prims i prou, i aquesta temperatura que ja diem al matí serà d'abrigar-se i força, al voltant del grau sota zero de mínima, a la Vall d'en Bas, 0 graus, per exemple, a Olot, una temperatura de 2 graus positius a Santa Pau, també cap a Besalú. I la tarda, un altre cop, força agradable, més o menys com les immediates hores. La tarda de dimarts arribarà a escalfar fins als 13, 14 graus a la majoria de municipis garrotxins, cap als 14 graus a Olot, també a Sant Joan les Fonts, o a les Planes d'Hostoles, 13 graus de màxima a la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, dimarts força tranquil, plàcid, transparent, una mica d'humitat i boirines al matí, més espesses cap a la Selva, a prop del Ter i cap a Osona, amb boira gebradora, i és que al matí tornarà a despertar ben fred. En canvi, la tarda de dimarts serà molt més agradable, com les immediates hores. I l'avanç de previsió que ens porta més núvols, els més gruixuts de cara a dijous, amb pluges, que s'escamparan per la nostra comarca. Algun plugimet, alguna goteta ja el dimecres, però bàsicament núvols més gruixuts dijous i amb una temperatura que anirà baixant durant les tardes. En canvi, als matins no tindrem tantes gelades. I també al cap de setmana hem tingut alguns moments de núvols molt fotogènics, de postes i sortides de sol molt maques, com per exemple aquesta des de la Canya, fotografia d'en Pere Costa, o també aquesta seqüència de la sortida del sol a Sant Llorenç de Morunys, al Solsonès, unes fotografies que ens envia la Montse Pujantell. Aquests núvols prims també encendran el cel, sobretot demà a la tarda.